L'Aina és una nena de 6 anys que pateix una malaltia rara, la Loes Ditch. I des de Cardedeu per a tothom s'ha fet una jornada solidària amb diversos actes infantils, com l'actuació del MacPep, per recaptar fons per adaptar el lavabo de casa de l'Aina a les seves necessitats. De momento, si podemos conseguir adaptar el baño, ya con eso seremos la mar de felices, porque eso, lo que tenemos ahora, Aina no está segura a la hora de bañarse. Las movilizaciones son muy, muy específicas, yo me tengo que dejar mucho la espalda, entonces necesito una buena camilla, que eso, gracias a servicios sociales, me la han podido donar. Y bueno, lo que necesitemos también es adaptar tema el baño, o sea, movilizar todo el baño, la distribución. Y claro, eso pues claro, es un coste económico. Si conseguimos eso, yo ya seré más de feliz. Y después, pues mira, si va sobrando dinero, pues todo eso irá para su hucha y para conseguir un coche adaptado, que eso también lo necesitamos, porque mi espalda está sufriendo mucho. En l'acte s'han venut diversos productes variats, on han destacat les roses en honor a la Diada de Sant Jordi. I a més, s'han creat unes polseres amb l'eslògan «Lliga't amb l'Aina». Les polseres ens han ajudat al Club Natació de Cardedeu, la secció de sincronitzada, i organitza Cardedeu per a tothom, per la comanda l'Aina, i també, afortunadament, s'ha volcat tot el poble, la gent particular, com a molts comerços, com el Llaminer, des de la família de l'Aina, saben que Cardedeu per tothom, estem oberts sempre a ajudar el poble, de fet, per això ens diem així, i des del primer moment que s'ho va comentar, vam engegar la maquinària per fer l'acte per recaudar els fons. Les polseres per donar suport a l'Aina es poden adquirir en 3 comerços del municipi, la llibreria Agora, el Llaminer i la perruqueria Remei.